On és l'ambulància? Sí. On és la piconadora? Sí. On és l'autobús? Sí. On és l'autobús escolar? On és el buldòzer? Sí. On és el camió formigonera? Sí. On és el camió? On és el camió d'escombraries? On és el camió de bombers? Sí. On és el camió de bolquet? On és el cotxe? On és el cotxe esportiu? On és el cotxe de policia? Sí. On és l'excavadora? Sí. On és la pala carregadora? Sí. On és la furgoneta? Sí. On és la grua? On és la moto? Sí. On és la camioneta? Sí. On és el tractor? Sí. On és el taxi? Sí. V.